Bueno, doncs jo em dic Joan Cerván i fa 2 anys que visc a Cardedeu i tinc vinculació a Cardedeu més o menys des dels 20 anys aproximadament, que hi estic a temporades, vull dir, com a segona residència, no segona residència, sinó que estic, la meva parella és de Cardedeu, vaja. Vull dir que conec el poble des de fa alguns anys ja. I sóc membre de la Junta per la Coordinadora, o sigui, membre de la Junta de la Coordinadora per la Salvaguarda del Montseny. És un grup ecologista o conservacionista o les dues coses a la vegada. Va néixer ja, jo crec que és dels grups més antics en aquesta línia que hi ha aquí al Montseny, o al Baix Montseny, perquè va néixer precisament quan el de l'embassament de Cànoves. I a partir d'això ja neix la coordinadora, que crec que té ja 20 i escaig d'anys, des de l'any 80 hi ha alguna cosa que existeix, i toca temes diversos. Ara, per exemple, està tocant temes de plans urbanístics doncs a Sant Celoni, a Palau Tordera, a Riells... Fa, no sé, jo crec que aproximadament 3-4 mesos, aquesta gent d'aquesta mena de plataforma que es vol crear per presentar-se a les eleccions van demanar a la coordinadora si volia signar un manifest avalant aquesta candidatura. Clar, la coordinadora és un grup ecologista i no té una posició política concreta, o sigui, no és un grup polític i per tant es manté al marge d'aquesta picabaralla, independentment de que després hi ha lluites on hi ha un partit polític que vol fer una determinada política que tu hi pots estar a favor o en contra i lluites contra ella, però aquí seran socialistes, allà convergents, això és indiferent, no? I simplement això va quedar en això, vam dir, mira, nosaltres som un grup ecologista i res. I la sorpresa va ser que fa, jo crec que fa un mes, mes i mig, vam veure la publicació d'aquesta candidatura a les catalanes, que teòricament vol representar el moviment ecologista, vol, o s'auto-otorga aquesta representació, i hi havia un membre que deia, un membre de la coordinadora per la salvaguarda, no del Montseny, com som nosaltres, sinó del Baix Montseny. Per això... Bueno, total, que nosaltres vam començar a dir, hòstia, això què és? Perquè aquesta persona no la coneixem de res. Ens pensàvem que era un soci no militant, però un soci, i vam veure que ni això. I quan vam demanar explicacions vam trobar que no, que era una persona que és d'un grup que es diu Associació de no sé què del Baix Montseny. Res a veure amb la coordinadora per la salvaguarda del Montseny. Aquí acaba la confusió. I a més vam saber també que el Pep Riera, que és un dels signataris que ve de la lluita pagesa, diguéssim, és un militant. L'antic secretari general crec que és de Unió de Pagesos i avui en dia encara és una persona militant i que manté posicions polítiques. També estava allà sense haver-ho sol·licitat. Després veus que hi ha molts membres de la CUP, quan la CUP resulta que va decidir que no es presentava a les eleccions i allà, tipus Carla Roca, etc., que surten allà i dius, fan aquest tripijoc. I després que a més és una coordinadora que diu, escolta, una coordinadora ecologista. Dius, ecologista de què? O sigui, qui hi ha del moviment ecologista? Res, si són 13 persones i coneguts del món ecologista, llavors una mica t'emprenya una mica, perquè fan servir les paraules, igual que pot emprenyar que Iniciativa per Catalunya també es digui els verds, perquè dius, això no deixa de ser una capa de pintura verda, però en aquest cas encara és una cosa més barruera, jo diria que seria la paraula, no? Jo per lo que sé, diguéssim, de vies, o sigui, no ho sé directament, però per lo que conec d'alguna gent de la CUP, més o menys va d'això. Però és que són 4 gats, vull dir que tampoc és que diguis, hòstia, la meitat dels militants de la CUP secunden un moviment o no. Són 6 o 7 persones de la CUP, que tenen tota la llibertat de presentar una plataforma o un partit polític i presentar-se a les eleccions, però fan servir el nom de la CUP quan la CUP en assemblea sobiranament decideix no presentar-se. Llavors dius, home, si et vols presentar no facis servir el nom. I després el que a mi m'emprenya més, perquè això hi ha altre, és tema CUP i com jo no sóc de la CUP, és el tema de l'ús del rotllo ecologista, no? Perquè, per exemple, d'ecologistes allà, jo l'únic que conec és el Pàmies, que és el dels transgènics de llei, del que va estar en un judici, etc. Llavors, per què si és un manifest firmat per 15 persones, de les quals hi ha una persona que jo considero rellevant d'aquest món ecologista, com t'autotorgues l'etiqueta de dir una plataforma ecologista? Això no és manera de fer les coses. Les coses es poden fer perquè, a més, és molt interessant que hi hagi candidatures, teòricament, de l'esquerra radical, no? Però d'aquesta manera això és tirar-se pedres a la taula, és fer el pallasso. Home, això des del dia que Iniciativa per Catalunya, entre altres, es va atorgar aquesta etiqueta, per exemple, doncs sí, la resposta seria sí, Ara, per exemple, podies trobar el conseller de Medi Ambient, quin és? És el Baltasar, que era l'antic alcalde de Sant Feliu de Llobregat. Aquesta persona té un bagatge ecologista o mediambiental 0. O sigui, en tot cas seria menys, en negatiu, perquè quan el seu exemple en l'època de governant de l'Ajuntament de Sant Feliu d'alcalde de Llobregat no va ser positiva. Tampoc des d'aquesta òptica, des de l'òptica urbanística i que per tant afecta el medi ambient. I veus aquestes persones que són les que tenen papers, fins i tot els grups que s'autodenominen verds. La resposta torna a ser sí, o sigui, perquè és ridícul. A vegades, més que res, mira, jo estic també militant a Revolta Global, aquí com a militant de base, i dius, hòstia, ara ens van presentar les europees, ens presentarem a les catalanes. La idea és fer una plataforma anticapitalista, però al final, el més probable, des del meu punt de vista, és que acabem sent, doncs,
el PCPC per una banda, Revolta Global per l'altra, aquesta gent, si arriben al lloc, els de la CUP per una altra, o sigui, moltes paperetes de l'esquerra més alternativa o més radical, no? Quan després, el ridícul de tot això és que en les lluites, per exemple, ara que va passar això de Gaza, dels vaixells, etc., tots aquests grups estan en contra d'això. El dia de demà doncs, parlen del canvi climàtic, de no sé, tots aquests grups tornen a estar en contra d'això, o es demana el dret d'autodeterminació per Catalunya. Tots els grups de l'esquerra independentista i fins i tot de l'esquerra aquesta més d'origen marxista en principi estan a favor d'això. És a dir, en els temes concrets, sobre els que es posicionen, sobre els que es fan manifestacions i campanyes, tots estan d'acord. I dius, home, si tots van a un en tots els temes, per què estan per separats? Perquè jo no li caic bé a aquell, aquell no em cau bé a mi, perquè estem discutint d'una cosa filosòfica que està escrit fa 150... Això és una mica ridícul. Jo crec que cada cosa té el seu paper. Els grups ecologistes, que fins a cert punt està bé o no que hi hagi grups locals, perquè tenen, per exemple, doncs aquí hi ha la plataforma de Stop Karting, no? Es munta perquè hi ha un problema i s'hi poden vincular o no altres grups, però és un problema entre cometes local i després tindrà o no la solidaritat d'altres grups. Però aquesta microfracció que deies tu abans de grups ecologistes, fins a cert punt l'entenc. Després hi ha una mena de federacions de grups ecologistes on tots van més a una. Per exemple, a Catalunya hi ha Ecologistes de Catalunya, EDC es diu, no? Bé, doncs hi ha aquestes històries. Aquests fan un paper, el paper de la societat civil que s'ha vingut a dir ara, que la poden fer també els moviments sindicals per altra banda, les associacions de promoció dels esports, de la cultura, etc. I això no s'ha... diguéssim que té un paper, un camp diferent, crec jo, o sigui, el partit que juga és diferent al dels grups polítics. Els moviments tenen vida pròpia i dinàmiques pròpies i fan la seva lluita bé a la seva manera. Millor o pitjor, és igual, és la seva... I els moviments polítics han d'anar per una altra banda. De totes maneres, els moviments polítics de l'esquerra radical, avui en dia, amb la societat que tenim, tenen poca oportunitat, excepte que les condicions socials, com està passant, es degradin. Fins que això no passi, són d'una relativa irrellevància. Per tant, tampoc cal fer grans escarafalls, és igual.